Miquel Desclot. Miquel Creus i Muñoz, més conegut com a Miquel Desclot, va néixer a Barcelona el 20 de març de 1952. Va exercir de professor universitari entre 1975 i 1992. Actualment viu a Castellar del Vallès. L'any 1992 deixà la docència per dedicar-se plenament a la literatura. A més de 40 llibres escrits per a infants i joves, destaquen els llibres de poesia, Cançons de la lluna al barret, Juvenília, Com si de sempre, o Fantasies, variacions i fuga. Les seves traduccions o versions constitueixen veritables creacions poètiques aplegades per tot coixir les herbes de la lírica japonesa de tots els vents. També ha destacat fent teatre, crítica literària, assaig i llibrets d'òpera. Ha rebut un munt de premis. El 2015, Premi Aurora Díaz Plaja per glossa i lectura d'alguns dels poemes de Joana Raspall. El 2002, Premio Nacional de Literatura Infantil i Juvenil per Més música mestra. El 2002, Premi de Traducció Vidal Alcover. El 2000, Premi Crítica Serra d'Or de Traducció per Saps la terra on floreix el llimoner? De Dante, Petrarca i Michelangelo. El 1988, Premi de la Generalitat a la millor traducció en vers per Llibres profètics de Lambert. El 1972, el Màrius Torres per El riu de lava. El 1971, l'Amadeu Oller per Ira és trista passió.